Avui som a Mallorca i preguntarem a la gent quines són les diferències entre el mallorquí i el català del Principat. Som-hi! Hi ha alguna paraula que vostès empleïn, que facin servir en el dia a dia i que quan es troben amb algú que no és de Mallorca no us entengui? Mare meva, moltes. Bueno, a cada poble té una cosa diferent. Per exemple, nosaltres som de Felanitx, aquí Santes. Per molts puestos li diuen xitxeros, altres diuen pèsols. A Felanitx saps que els detall? Estrigassons. Ho pots repetir? Estrigassons. Un al·lot. Un al·lot és un jove, un xicot o una xicota que deia altres, un al·lot, sí. Un al·lot així petit, jo que sé, Ventura té 6 anys o 7, m'entens? Un al·lot és una persona jove. Ara un ja més gran ja li diuen aquí un bergantell, ja que ja du una altra carrera dins ell, m'entens? O també la teva parella. Ah, clar. Val? La meva al·lota o el meu al·lot. També pot ser la meva parella. La parella. Sí. Que no és el meu cas, eh? Si n'hi ha qualcú, pues demaneu el meu número de telèfon a aquests joves i ja està. I ve d'una paraula antiga que s'empleava, que era arlot, que s'empleava per referir-se a una persona de carrer, un jove de carrer que no tenia bona vida i que després s'ha acabat empleant per referir-se a tots els joves. Per exemple, un quent. Què és un quent? Un parell. De vegades dèiem a Felanitx, hi havia poques meldes, hi haurà un quent de meldes. Un quent hi hauria un parell de meldes, no? Bona paraula mallorquina. Doiut. Doiut vol dir que a més diu dos, a més diu beneitures, a més diu animalades, bajanades, que no té sentit i fa coses contraris en els teus desitjos. Això és un doiut. N'hi ha molt de doiuts en el món, eh? Hombre, que algunes hi ha, però en el final mos fem entendre, jo que sé, xerrar, el moix, què més hi ha? Qualque paraula així nostra? Moix? Moix, gato. El gat, que diuen en català, exacte. Un tassó, que en català seria got. Bé, berenar, important, berenar és al matí i al capvespre. Això és una paraula important. Esmorzar s'entén, però berenar és una paraula important. L'expressió idò ve de i doncs, i és idò, i s'utilitza tant per, com se diu, per indicar conseqüència, no? Ha plogut i el carrer està banyat, però també se pot utilitzar de manera com irònica / exclamativa. És per introduir oracions, és per dir... Pots referència a qualsevol cosa per començar a parlar. I què fem? Això s'emplea molt. I farem allò, o anirem a tal banda, és una cosa. S'emplea. És com una paraula polivalent. Sí, exacte, sí. Avui he caminat 20 quilòmetres. Idò. Idò haurem de fer això. Quan no mos queda molt remei, a vegades empleant-se idò com una reflexió. Idò mos hi posam. Hem de fer aquesta cosa, no en tenim gana, idò que vinc remei. Seria una manera. Se pot emplear en moltes més situacions, aquest seria un exemple. L'idò també pot ser afirmatiu. Per exemple, has fet això? Idò sí. Idò no. Idò no, també. Clar, també pot ser negatiu. Idò, a part de ser una paraula molt clau quan construïm les oracions en mallorquí, és molt empleada perquè te dona aquest temps com per pensar en la resposta i també vol dir, quan s'emplea, com que aquella cosa és d'aquesta manera. I això és així, o i això és d'aquesta altra forma. Has dit el carrer està banyat. He dit el carrer? No, has dit... Banyat, el carrer està banyat. Ah, banyat, sí, no és banyat. No? Ah, mullat. Moll, sí. Vale, sí, banyat. Clar. Els calçons, el que deia altres és pantalons. Sí. Això són els calçons. Calçons. Una prenda de vestir. Ens pots explicar l'article salat? Sí. L'article salat s'utilitza igual que l'article literari, es canvia la L per S. Bé, l'article salat és l'article normal que se diu pels objectes de cada dia aquí. És
és masculí, jo què sé, el cotxo, el nin, l'apòstrofa també, se pot apostrofar, lota, la nina, el nin. El que passa que una cosa que passa molt és que molta gent que no coneix el mallorquí utilitza l'article salat per tot. I això és una cosa que no passa perquè, per exemple, les hores, utilitzant l'article literari, són les dues, no són les dues, sona fatal, no ho digueu mai. Però no tot és salat quan parlam. També el papa, el rei, el cel, l'infern. Per exemple, a coses molt importants i úniques s'utilitza l'article literari i també serveix per diferenciar conceptes. Per exemple, la mà és la mà, però sa mà. Per cert, sabeu que aquest estiu farem el primer campus d'Easy Catalan a Barcelona? Ens trobarem l'última setmana de juliol, del 24 al 30. Serà una setmana plena d'activitats i ens ho passarem pipa tot practicant la llengua catalana plegats. Així que, si voleu trobar més informació, saber el preu, quines activitats farem, etc., us deixem l'enllaç aquí a pantalla i, a més, a la caixa de descripció i el primer comentari fixat. Jo ja friso per trobar-nos tots junts i passar-nos-ho d'allò més bé. Hi ha alguna paraula que a Catalunya no l'hagin entès quan l'ha dit? No ho sé, no te sé dir cap paraula així, ara no me'n ve cap en el cap, però sí, sé que n'hi ha algunes, sí, a més d'indiferents, per exemple, el got, que nosaltres deim tassó i vosaltres deim got, i bé, coses aquestes així, però bé. La primera persona és jo pens, jo... ben regulars, jo menys, jo puig, o sigui, ni puge, ni pujo, ni pujo, ni pujo, ni variant diverses geronines i valencianes. Jo m'agrada molt la valenciana, també, trobo molt expressionista. Jo pense, jo estime, però jo menys, jo estim, jo deix, jo te deixo això, sense desinència. Diuen que és una forma medieval antiga. Voltes d'aigós, així, xíxaro, un pèsol. També és la primera persona del plural, nosaltres pensam, nosaltres menjar, nosaltres amb una audiència enunciada, primera conjugació. Per tant, també és maca. Però la primera persona sense desinència, bé, aquella famosa, aquell adhesiu famós que diu t'estime, t'estimo, t'estim, tot és vàlid. Saïm. Bueno, això és una grassa que l'emplees per fer menjar. El saïm és el greix del porc. No sé com és en central. Llard. Llard, vale. La grassa del porc que empleam per fer l'ensaïmada. La lletuga és un tipus d'ensalada, una escarola, una lletuga és un tipus d'ensalada. Una verdura. Una verdura, exactament. Com es menja? És que te'l pot menjar de moltes maneres. Farcida, amb oli i sal, tomàtica, fent una ensaladeta. És el que tu diries un enciam, crec. Sí, una lletuga per amanida, sí, clar. Que és, per exemple, pic, que és vegada. En pla, un pic vaig fer això, que potser per context s'hauria d'entendre, però molta gent m'ha dit, Després hi ha una sèrie de paraules o, diguéssim, insults que són molt propis d'aquí, però que no són en català. Necessitava els insults. Sí, ens els has de dir. Vale. Per exemple, aquí se diu molt beneit, se diu molt pur, se diu molt cap de fava, totes aquestes coses són paraules, sobretot pur i beneit, són molt mallorquines, molt pures, que tothom a Mallorca coneix i emplees i xerra mallorquí i que a Catalunya ningú diu. Després, utilitzar gat per dir borratxo. Polit, d'Eivissa, de Menorca, i aquí no s'utilitza, però s'hauria d'utilitzar. Jo t'he dit guapa tots els temps, recomano que gent digui, el bonic, que digui polit. Qualque vol dir alguna, és la forma més mallorquina de dir alguna. Qualque dia anirem a la platja. Seria un exemple de quan empleam aquest. Però és veritat que a Mallorca depèn del poble, no? Perquè la pronunciació canvia molt, però jo, per exemple, d'on venc, dic qualque cosa. Qualque. Seria qualsevol. Se podria dir qualsevol. Qualque persona, qualcú. Bueno, ni qualcú arriba, aquest jove. Però bona persona, bona persona. Alguna persona, no? Sí, qualcú. Qualcú és qualque persona. Qualcú m'ha dit que, per exemple, s'emplea per això, sí. Safernari, que és una pastanaga.
Safernari. Wow. Una fraula és la paraula mallorquina. A Palma trobaràs molt poca gent que sàpiga què és. Una fraula és la paraula mallorquina per referir-se a una maduixa. El que molta gent diu fressa, ja, perquè aquí hem tingut un procés de castellanització molt fort. Perquè això, en el cas aquest de paraules que acaben amb com safernària, però que no pronuncieu l'última A, no? Això és molt típic també. Sí, això passa a les paraules esdrúixoles que acaben amb ia, no pronunciem la darrera A. I quan passa en plural també, per exemple, en vez de gràcies, diem gràcies. D'acord. Manco a un poble de Felanitx que crec que la tendència és pronunciar la A. D'acord. I llavors, per exemple, família... Família. Un igul del cel, on el bon Jesuset damunt. Això blanc que surt per aquí dalt. El cel, no? El cel, això mateix, sí. Avui està ennigolat, n'hi ha més blancs i n'hi ha de més oscurs. A Mallorca és nígul, però en català de Catalunya se diu núvol. Com pregunteu a algú com es diu? Sí, aquesta sí que és peculiar, també. Normalment deien que noms. Que noms, com si fos un verb que se diu un nòmer. De quin verb ve? Que noms? De nomenar, no? Nomenar. I la resposta? Pues jo nom, tal cosa. Jo nom. Sí. Ara, crec que hi ha que jo nom tal cosa. Sí. Si fos nom, és substantiu que si fos un verb. Jo nom tal cosa. Jo nom Josep, jo nom... És que, clar, per nosaltres, que noms no ho identifiquem com a verb. Ens sona com... No? Sona com nom, no? Exacte. Clar, i en passat diria... Nomia. Mira, acabo de trobar un xicó que l'he convidat aquí a venir, li he dit, ai, perdona, que és un voluntari de paraula també de fa uns anys. Li he dit, que nomia, és que no me'n recordo. Em diu, nomia i nom. I el cognom? Llinatge. Que llinatge en català potser sona com a molt medieval, no? Sí. Una greixonera, bueno, és un plat i després és un recipient on fer el menjar. Bé, la greixonera és un recipient de fang que empleam, en aquest cas, per cuinar. Mem vol dir, vinga, mem, què és això? Aviam, és com si fos aviam. Sí, a veure, sí. Amem, aviam, a veure, sí. D'acord. Que ve de meam, veiam. De veiam, meam, mem. El cossiol aquest de... No, el cossiol aquest que està aquí. I ja no. El cossiol. No l'havia sentit mai. El cossiol és com un... Esto de ahí, que és que no sé... Sí, qualsevol cosa que vols agafar i te diuen el cossiol aquest. Manco, que vol dir menys. Per exemple, més o manco, més o menys. O el manco he estudiat una mica, almenys he estudiat una mica. A Mallorca tenim una expressió que, segons menys molt típiques, que és assuixir. Sí, que l'escriptura real és assus-seixir, que vol dir d'aquesta manera, o en aquest joc. Assuixir, assuquir, són unes expressions que s'empleen per referir-se a això. Això dels calçats. L'altre li deia calçats a Catalunya. Nosaltres li deien greus. Un grell. Un grell. Normalment són cebes que se sembren, que ja comencen a treure, i fan aquí 3 o 4 tirats, i nosaltres li dèiem un grell. Per exemple, si tu li demanes a algú on té una cosa, per exemple, la cuina que no la trobes, potser tu s'allararà i te dirà suquí. Per exemple, aquí baix o aquí dalt, això és suquí. I sushi és com ho puc fer això? I si tu vols ensenyar, mira, sushi ho faràs, i te comença a explicar, sí. Hora baixa, se pot dir tant hora baixa com cap vespre, i és per dir tarda, sí. Tarda a partir d'algun moment concret o tota la tarda? Jo crec que ho dic després de dinar o després de la becadeta. La becadeta és la sesta. La migdiada? La migdiada, exacte. Has brossat quan has fet el formatge, coles la llet, la tornes a bullir i treus el brossat. És el que en castellà en deien requesón, que és aquest producte fet de quan vas a fer formatge residu que te queda, que s'emplea molt en els plats aquí. Xubec és la son que te pega després de menjar. Si tens xubec, fas la becadeta. M'encanta aquesta paraula. Xubec. En menorquí, en canvi, xubec és la becadeta en si. A Eivissa es diu ciparsa,
que és ficar-se a la camilla, baixar els calçons, o sigui, posar-se la roba dins, i només es diu a Eivissa. Sipar-se. Hi ha moltes paraules d'Eivissa, diminutius, augmentatius, típics, quina donel·la, donel·la vol dir una dona gran vull dir, no, però de volum. No dim ca, dim quissó, ses quissones, ses... Nosaltres també ho diem com un quisso. Sí, no, però tots són quissons. Aquí se'ls diu quan un cachorro, ahí és quan ja és gros i tot, quissons. Barda, que vol dir costa, una barda a Eivissa és una costa, moltes coses. Hi ha alguna paraula més que ens vulguis dir en mallorquí? Alguna paraula que t'agradi? Collons! Aquesta també la diem. Ah, també? No, aquesta no m'agrada. Aquesta no m'agrada. Idò, Idò, sí, el que t'anava dient. Queda clar que hem de tornar ben aviat a Mallorca per descobrir més paraules i expressions del català d'aquí. Si vosaltres en sabeu cap, deixeu-la en els comentaris. Adeu! Adeu! Si voleu, vos puc recomanar, hi ha una escriptora mallorquina que nom Antònia Vicenç, que és una senyora que ja té una edat, i és una escriptora mallorquina molt important que emplea molt de lèxic mallorquí, escrit de la forma que està recollida dins el diccionari, que si llegiu la seva obra podreu trobar molt d'aquest tipus d'exemples escrits d'una forma en què després podeu revisar i cercar el significat, si ho voleu.